Hola, doncs em vaig decidir una mica per aquest centre. Jo visc a Castelldefels i una mica volia sortir del meu entorn més proper, llavors vaig decidir anar a Barcelona a estudiar. Una mica els meus hobbies a tota la vida han sigut ballar i cuinar i com avui dia soc professora de ball, vaig decidir donar-li un enfoc més tècnic, més educatiu a la cuina. Llavors vaig fer una mica les recerques de les escoles on em podien prestar els serveis d'estudiar una mica el que volia, direcció de cuina. Llavors vaig fer una mica aquesta recerca i vaig anar a veure escoles. I a l'arribar aquí al Sant Ignasi em van donar uns estudis que es centraven una mica en mi i en el meu creixement personal i tant educatiu com personal, i llavors això em va fer sentir-me molt més segura del que volia estudiar. Llavors, bàsicament, vaig escollir-la per això, perquè em van fer sentir molt més propera al professorat, a l'escola, als estudis, i em va agradar molt.